també encara aquesta nova entrega de Dones estan perdudes. Jo diria que la dona més perduda d'aquest segle és la personatge de Wanda. Aquesta pel·lícula de la Barbara Loden, que va ser la seva última pel·lícula, perquè després va morir. I jo recordo que la primera vegada que vaig veure aquesta pel·lícula, i jo sempre havia pensat que personatges com la Wanda eren impossibles de portar al cinema, no? Jo sempre havia cregut que un personatge tenia que crear, malgrat contradiccions, incoherències, tenia que crear una empatia amb l'espectador, no? I amb aquesta pel·lícula vaig descobrir que és possible crear un personatge femení absolutament real i absolutament amb més capes que una ceba, i aconseguir que sentis empatia per ell i que et caigui molt malament. Trobo que és una pel·lícula d'una valentia absoluta, trobo que és una pena que la Barbara Loden no continués fent pel·lícules i per mi Wanda és un gran referent quan penso en grans personatges femenins i grans dones perdudes.